Berga acollirà aquest cap de setmana la tercera edició de País Gegant, Congrés Nacional de Gegants i Imatgeria Festiva de Catalunya, que es va inaugurar a Olot el dia 20 de setembre i que va continuar a Solsona el passat 15 de novembre. Aquesta sessió, que serà la primera de caràcter general estructurada en dues jornades, està organitzada de manera conjunta per l'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya, el Patronat Municipal de la Patum i l'Ajuntament de la Ciutat. Precisament Berga té els únics gegants catalans declarats Patrimoni Immaterial de la Humanitat. La sessió, que s'emmarca dins dels actes de commemoració del 9è aniversari del reconeixement de la UNESCO, portarà el títol Tradició, Comunicació i Tecnologia. Durant tot el cap de setmana es presentaran al pavelló de Suècia un seguit de ponències dedicades a àmbits i aspectes generals que afecten el món dels gegants en l'actualitat, com per exemple el paper dels elements tradicionals en el món actual, la relació i la influència de les festes amb imatgeria amb els mitjans, la necessitat i les mancances del patrimoni i dels seus portadors en el context social actual. L'assistència a les sessions i les ponències és gratuïta, lliure i oberta a qualsevol persona qui estigui interessada, però abans s'ha de fer un registre a través del web paisgegant.cat. Entre les diverses ponències programades hi haurà dues d'àmbit patumaire. La restauració de les figures de la Patum, que anirà a càrrec de la llicenciada en Belles Arts i restauradora de la comparseria patumaire Gemma Rodríguez. I els elements festius, una tradició patrimonial al servei de l'oci modern, a càrrec de l'historiador i gerent del Patronat Municipal de la Patum, Albert Rombo.